Hola, sóc l'Anna i sóc catalana. Per això a Catalunya parlo a tothom en català. També parlo altres idiomes, com el castellà, que utilitzo quan viatjo per Espanya. Però a casa nostra és molt important mantenir el nostre idioma, el català. Només així aconseguirem que els nouvinguts s'esforcin en aprendre'l i no sigui mai un idioma residual. Jo mantinc el català. I tu? Jo també, per suposat. Però qui som nosaltres? Som un grup de persones preocupades per l'estat actual de la llengua catalana. Proveïm de diferents llocs del territori de parla catalana. Treballem sense ànim de lucre, només per amor a la nostra llengua. Sempre des del respecte, animem els catalanoparlants a mantenir el català a les converses amb persones no catalanoparlants, sempre que aquestes entenguin el català. D'aquesta manera reforcem l'ús social del català i la fem una llengua útil i necessària.